Gairebé un any després de la implantació del carnet per punts, que es va començar a aplicar l'1 de juliol, a Catalunya 170 infractors ja han perdut el carnet de conduir. Ara bé, el procés que segueixen els expedients continua sent molt i molt lent, i una mostra d'això és que són gairebé 2.800 els conductors infractors que han perdut 12 o més punts, però que encara no se'ls ha retirat el carnet de conduir. Les infraccions més nombroses són l'excés de velocitat, amb 99.000 expedients, i sorprenentment, més de 27.000 són per conduir sense el permís. Les autoritats de trànsit consideren que és especialment greu que part dels infractors siguin reincidents. Això fa pensar que molts conductors s'han relaxat i que el carnet per punts ja no els fa tant respecte com abans. En aquest departament del Servei Català de Trànsit es tramiten les sancions d'infractors a la carretera. És la sala de màquines del carnet per punts, que ha estat tan criticat per la seva lentitud. Les autoritats del trànsit no poden garantir més rapidesa, perquè tot el procés del dret al ciutadà a recórrer les multes requereix un mínim de 3 mesos. Amb tot, les sancions que comporten retirada de punts passen des de fa mesos per davant de les altres. Nosaltres tenim prioritzat tota la tramitació de punts, vull dir, dintre de tot el sancionador es fa divisió, o sigui, les al·legacions primers tramiten les de punts, els recursos primers tramiten els de punts, vull dir que es prioritza precisament perquè són les infraccions més greus i les que afecten més a la seguretat viària. Però el que més preocupa a les autoritats de trànsit és que més de 16.000 infractors són reincidents. Sembla, doncs, que els conductors haurien abaixat la guàrdia. Penso que torna una altra vegada a agafar els hàbits d'abans. Tinc la impressió que està afluixant la cosa. Però en un principi era força agradable, que la gent tornés a conduir d'una forma més pausada i més tranquil·la. Quan vam començar la cosa aquesta anaves amb mica més de por. Ara ja t'has anat habituant i ho trobes tan normal com abans. Ara més amb el tema dels radars i tot això sí que està canviant la cosa, però poqueta cosa, penso jo. Els punts a mi ni m'han afectat ni crec que el senyor que li agrada córrer l'afectin massa. Jo veig que la gent, jo vaig a 120, 130, no passo mai i a mi em passen 40.000 cotxes. El canvi d'hàbits en la conducció és l'objectiu final del carnet per punts, però en països com França, on ja fa anys que funciona, encara no se n'han sortit del tot i la sinistralitat continua sent alta.